Nosaltres com a escola estem en un procés de canvi metodològic i part d'aquest canvi metodològic, dintre d'un enfocament més globalitzat de l'ensenyament i de l'aprenentatge, doncs és el treball per projectes. I aquest és el final d'un projecte que va començar com un projecte d'aula. El tema d'escola són els esports i la classe de primer B va escollir l'esport de l'esqueleton per fer el seu projecte d'aula, i arrel d'això doncs, bueno, s'ha desenvolupat el projecte de tal manera que estirant fils s'ha convertit en part d'un projecte d'escola, no? Perquè donat que el tema són els esports i que la classe dels Skeleton, i en concret el tutor l'Adam, va aconseguir contactar amb un esportista olímpic d'Skeleton com és l'Ander Mirambell, doncs hem volgut aprofitar-ho per tota l'escola, i per nosaltres doncs és molt gratificant la participació de tothom, no? És un projecte en el que han participat els nens de la classe, els conserges, les famílies, i fins i tot doncs això, no? Un esportista olímpic català d'un esport tan estrany aquí al nostre país com és l'esqueleton. Un projecte que es va iniciar amb el nom de la classe i s'ha estirat tot fins al final, sobretot l'important és la motivació que han tingut els infants, perquè sense ella i sense les seves ganes no ha estat possible totes aquestes hores de treball i d'esforç. Es va iniciar amb el projecte en nom de la classe. Vam estar visualitzant uns vídeos d'esports menys coneguts, i en el moment que va sortir un esportista, un pilot d'esqueleton amb aquesta velocitat en els circuits, els infants ho van tenir clar i van voler ser la classe de l'esqueleton. A partir d'aquí ens vam trobar que aquest esport no era tan conegut i doncs tenia moltes dificultats a l'hora de trobar informació. I bueno, jo vaig pensar en posar-me en contacte amb un pilot d'esqueleton i estar buscant, i vaig veure que l'Ander Mirambell tenia una sort increïble que fos l'únic espanyol, i a sobre que també és català, que és d'aquí, que es pogués posar en contacte amb mi i haver-me ajudat a tirar endavant aquest projecte. Jo crec que l'esport té molts valors i és una forma també d'educar, i és una de les coses que, quan he parlat amb el Comitè Olímpic Espanyol i amb el Consell Superior de Deportes, crec que és una cosa que s'hauria de fer habitualment, no? Els esportistes tenim la sort de rebre les subvencions que venen del govern. Això vol dir que tots els que vivim en aquest país paguem els impostos perquè podem competir, que menys que tornar això en forma de valors, en forma d'educació, i poder estar aquí en aquest col·legi que no coneixia i que m'he enamorat, perquè quan he sentit que tenen la classe d'Skeleton i els he conegut i han fet tot el que hem fet avui, doncs com no enamorar-se, no? L'experiència avui ha sigut molt especial, ja no vull dir positiva, perquè ha sigut algú que no he viscut mai, i el fet de poder aquí, el primer dia que vaig vindre vam fer un passadís, em va fer molta vergonya, i avui doncs amb els trineus, la roda de premsa, jo crec que és algo especial, no? I bueno, et sents una mica en deute, perquè quan veus que algú utilitza l'esport doncs per educar i per formar, hauria de ser algú que donés exemple d'altres col·legis, no? I espero que el dia demà molta més gent aprofiti aquestes oportunitats i aprenguin doncs de l'escola Cap Palmer per ensenyar a través de l'esport, que l'esport té molts valors i és el que defensem els esportistes. M'agradaria haver transmitit els valors de l'esport, l'experiència, les anècdotes, i que els nens hagin après alguna cosa. Només que sigui una, ja me'n vaig molt content.